De petita, un dels meus llibres favorits era sobre contes i recordo perfectament, com si fos ahir, el primer dia que el vaig llegir, la sensació de... Les carabasses poden ser carrosses i les catifes volen i el foc parla. I en aquell moment vaig saber amb tota certesa que mai estaria sola, que mentre tingués un llibre amb mi sempre tindria un munt de possibilitats infinites de màgia acompanyant-me. I no hi ha hagut un sol dia que tingués un moment trist o algun problema que llegint no millorés. Em vaig passar mesos buscant desesperadament sabates de cristall, i no perquè tingués vocació de ventafocs ni res per l'estil, no. Volia fer un salt molt fort i veure si en aterrar es trencaven o aguantaven. Mai ho vaig poder comprovar. El llibre es deia El llibre dels 101 contes. No van ser molt originals amb el títol. Encara el tinc. A tots els pares i mares que inculquen als seus fills l'amor per la lectura, moltes gràcies.